Buenas tardes, bienvenida, buena tarde y bienvenida, tanto a los presentes que estáis aquí en la sala, como a quienes estáis siguiendo el foro por streaming. Muchas gracias a todos y a todas por participar y hacer, cada, hacer crecer cada día eh, el foro de cultura y ruralidades, que ya vamos por la séptima edición. Desde el Ministerio estamos muy contentos y muy contentas porque es la primera vez que el foro de cultura y ruralidades se celebra en Cataluña y particularmente por hacerlo aquí, en Tortosa, en Terres del Ebre, una tierra con singulares y extraordinarios valores sociales, culturales y medioambientales. Queremos transmitir nuestro especial agradecimiento a todos los agentes culturales, a los colaboradores y a las entidades que, de una manera u otra, habéis participado y habéis colaborado, y lo estáis haciendo y lo vais a hacer a lo largo de estos días en el foro, y en particular a la Diputación de Tarragona y muy especialmente al Ayuntamiento de Tortosa, cuya acogida, cuya hospitalidad e implicación han sido desde el primer momento dignas del ocio y por las que estamos muy agradecidas. muchas gracias a, a todos vosotros y vosotras. vamos a empezar con la presentación, con la inauguración de estas jornadas y para ello va a tomar la palabra en primer lugar jordi jordán farnós, alcalde de tortosa. muchas gracias. Bona bona tarda, tardes. Secretari de Estado de Cultura Jordi Martí, directora General de Derechos Culturales Jazmín Beirach, Subdirector General de Cooperació Cultural con las Comunidades Autónomas Benito Burgos. També saludar al saludar al diputat delegat de l'àrea de Promoció Social i Cultural de la Diputació, al Sr. Oscar Sánchez, a la directora dels Serveis Territorials de Cultura de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, Victoria al Muni, que també assisteix en representació del secretari general de Cultura, a la regidora i primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tortosa, Mar Lleixà, també a la resta de regidors, regidores, a totes les autoritats i, evidentment, també una salutació especial al ministre de Cultura, Ernest Hurtasun, que ens segueix en videoconferència i que després també participarà eh, en aquest acte, i també a totes les persones aquí presents i a totes les persones que ens estan escoltant a través de de les redes socials. Benvinguts i benvingudes al 7è Fòrum Cultura i Ruralitats, organitzat pel Ministeri de Cultura i que se celebra per primera vegada a Catalunya, a Tortosa, a les terres de l'Ebre, però que també eh ja s'han fet diversos actes previs amb el Fòrum expandit que s'han portat a terme per diferents indrets de de les nostres comarques. Un fòrum amb una programació àmplia, variada, i que abordarà qüestions d'actualitat i de rellevància per a la ciutadania, també evidentment per als agents eh, culturals, amb la presència de més de 80 participants en diferents ponències, taules de debat, tallers i activitats programades i també amb centenars de persones inscrites. A més a més, un fòrum que implica agents culturals del nostre territori, de les comarques de l'Ebre, però també del camp de Tarragona, de Castelló i de Terol, perquè estem en un territori cruïlla. Quan fa uns mesos el ministre de Cultura ens va plantejar la celebració del fòrum a la nostra ciutat, no vam dubtar ni un minut. I en aquest sentit, evidentment, vull fer uh, un agraïment una vegada més en nom de la ciutat al ministre Ernest Hurtasson, que avui ens acompanya des de la distància i que gràcies a, a la seva decisió avui podem estar aquí a Tortosa celebrant aquest fòrum. Un fòrum que, a més a més, el que vol és apropar eh, la cultura a les zones rurals unes zones rurals que també som creadores i transformadores des del punt de vista cultural i que també mereixem no?, la celebració d'actes o de eh, jornades, fòrums com, que, eh, com el que avui eh, iniciem i que durant aquests dies se celebrarà a la nostra ciutat. De fet, la majoria de, dels actes d'aquest fòrum se portaran a terme aquí, al Teatre Auditori Felip Pedrell, Felip Pedrell, eh, un tortosí eh, universal, mare de la, musica, de la música eh, al nostre país. I eh, en aquest auditori, també al recinte del Museu de Tortosa, al nucli històric de la nostra ciutat, Eh, hi haurà, eh, com els deia, la majoria dels actes. Per accedir a l'auditori ens han de disculpar, estem en obres, però en tot cas és una bona notícia perquè precisament i gràcies al Ministeri de Cultura estem podent ampliar aquest equipament cultural tan important a la nostra ciutat amb una subvenció de 2,5 milions d'euros que, eh, insisteixo, gràcies al govern central i a l'aportació del Ministeri de Cultura estem eh, en aquest sentit fent aquesta ampliació. Eh, continuo dient-los que, eh, a part del Teatre Auditori Felip Pedrell, també serà escenari El recinto modernista del Museo de Tortosa, eh, parte de este foro, y concretamente eh, un museo que es una obra del arquitecto eh, Pau Monguió, construido a principios del siglo, del siglo XX sobre unos terrenos ganados al río Ebro. Un museo, un museo por tanto, situado en la ciudad histórica porque hemos de recordar que Tortosa tiene más de 2.000 años de historia, es una ciudad mediterránea de las más antiguas de la península, con un rico, rico patrimonio histórico, paisajístico, arquitectónico y gastronómico. Situada a orillas del Ebro, que es símbolo de nuestra identidad, de nuestro territorio, y también a pocos kilómetros de dos parques naturales, del Sport y del Delta del Ebro. Y en este sentido, también nuestro casco antiguo está declarado de interés nacional, con edificios de interés también nacional, como son la Catedral de Santa María, los más de seis kilómetros de murallas y el Castillo de la Zuda, o la Joya Renacentista de Cataluña. Los reales colegios. Por eso estoy convencido que disfrutaréis de nuestra ciudad, de su entorno, pero evidentemente el motivo de reunirse hoy aquí, de reunirnos hoy aquí en estas jornadas con gente de todo el estado es sobre todo los temas, ¿no? Que se van a tratar, unos temas que van alrededor de los escenarios del agua, cultura, retos medioambientales y diálogo intergeneracional. Un título muy vinculado, por tanto, a nuestra ciudad, donde el río Ebro vertebra nuestro territorio, Les Terres del Ebre, donde se podrá reflexionar sobre la idea de cultura como lugar de encuentro, de intercambio y también de transmisión de conocimiento, con el objetivo precisamente de potenciar eh, el diálogo entre las diferentes eh, generaciones, entre los diferentes perfiles eh, profesionales y, en definitiva, entre el mundo de, de la cultura. Un mundo de la cultura, como les decía antes, que también nace, que también se desarrolla y que también se impulsa desde territorios rurales como son uh, las terres del Ebre. Y lo haremos eh, con ponentes eh, como el secretario uh, del Estado de Cultura, aquí hoy presente, Jordi Martí, a quien también quiero saludar, o la ganadora del premio Goldman, el Nobel del Ecologismo, Teresa eh, Vicente, entre muchos otros que nos acompañarán. El cambio climático, la biodiversidad, el sector primario, el papel cultural y también medioambiental de las cuencas fluviales, los usos, las formas de gestión del agua, la sequía, también el retroceso de la línea de costa o la destrucción de humedales son algunos de los temas que trataremos durante estos tres días. tot un tot seguit eh, de temes que impacten precisament de ple a territoris com el nostre, a les Terres de l'Ebre, amb una fragilitat i amb una diversitat des del punt de vista ecològic molt important. Recordem també que som les Terres de l'Ebre reserva de la biosfera declarades per part de la UNESCO i que precisament el riu Ebre i el delta de l'Ebre tenen molts de reptes, eh, moltes eh, problemàtiques que cal també abordar i que segurament en aquest fòrum seran Eh, temes importants com avui mateix hi ha ja en alguna de les eh, ponències. Estic eh, convençut que el diàleg entre les diferents agents eh, participants en aquestes jornades eh, serà molt enriquidor servirà també per a la cooperació, per a la creació de la xarxa conjunta entre molts i molts que estareu aquí a la nostra ciutat eh, durant aquests dies i, a més a més, en aquest sentit també recordar que el fòrum inclou nombroses col·laboracions amb agents del territori i amb festivals que han nascut, que s'han creat aquí a les nostres comarques, com Artèria, Tortosa o Eufònic, per posar-ne eh, dos exemples. També s'inclou la col·laboració de diferents centres d'arts i museus, com l'Opati, com l'Escola d'Art i Cultura de la Diputació o com el Museu eh, de la Pauma, en aquest cas eh, del Mas eh, de Barberans. En definitiva, tenim per endavant eh, tres dies amb una programació àmplia, variada, que tractarà temes eh, d'actualitat, de rellevància pels agents eh, culturals del territori i també eh, de tot eh, l'Estat. Ja per acabar, Només eh, vull eh, agrair, eh, com deia al principi, al Ministeri eh, per l'elecció de la nostra ciutat per a celebrar aquest fòrum. També a tots els eh, agents eh, que han participat, que participen en aquest fòrum, des de la Diputació, també tot el propi Ajuntament, el personal que fa molts dies que està treballant i, en definitiva, a tota l'organització que fa possible aquest fòrum. Gràcies eh, per la seva participació asistencia, que tengan una buena jornada y a todos les deseo una gran y buena estancia en nuestra ciudad. Muchas gracias. Muchas gracias. Bien, ahora seguimos con Óscar Sánchez Ibarra, diputado delegado del área de promoción social y cultural de la Diputación de Tarragona. Molt bona tarda a tots i a totes. Excel·lentíssim senyor Ernest Urtasun, ministre de Cultura del Govern d'Espanya. Il·lustríssim senyor Jordi Jordà, alcalde de Tortosa, secretari d'Estat de Cultura, senyor Jordi Martí, secretària delegada territorial de Cultura a les Terres de l'Ebre, senyora Victòria Almúnia. Els he de confessar que és tot un honor per mi i estar avui en nom de, de la Diputació de Tarragona i participar d'aquest esdeveniment anual que des de fa set anys organitza Cultura i Ciutadania del Ministeri de Cultura i més encara enguany que recala aquí en aquesta preciosa ciutat, a Tortosa, a les Terres de l'Ebre, per primera vegada a Catalunya. Aquesta trobada del sector professional de la cultura en el context rural és més necessària que mai. Com a Diputació de Tarragona, ens enorgulleix poder col·laborar amb aquesta edició i contribuir a la seva difusió arreu de tota la demarcació. Escenaris de l'aigua, cultura, reptes ambientals i diàleg intergeneracional són també temes que ocupen i preocupen a la nostra Diputació i per això en el nostre dia a dia treballem per desenvolupar de manera transversal accions i activitats de totes les nostres àrees, avançant en projectes derivats dels eixos estratègics que tenim marcats a l'actual pla de mandat de la Diputació de Tarragona. Des de l'àrea de promoció social i cultural, en concret, despleguem un ventall molt ampli de serveis 360 graus. En primer lloc, amb les persones, garantint l'accés i la participació a continguts culturals i artístics, amb els municipis, mitjançant la creació de nous serveis de gestió cultural, amb el teixit professional artístic i cultural, connectant i dinamitzant tot el teixit, afavorint el desenvolupament de projectes mitjançant la millora d'ajuts a microempreses, sobretot, i entitats també culturals, també amb els grans esdeveniments estratègics de la demarcació, fomentant la seva implantació, entre les quals la recent creació de la marca Festivals de Terres de l'Ebre, per exemple, o amb el talent de les persones promovent la seva formació i dinamització. És a dir, que l'acció cultural de la Diputació de Tarragona és present en guany amb aquest setè fòrum amb el projecte L'Escola Nòmada, un programa de l'Escola d'Art i Cultura de la Diputació de Tarragona que irradia i cocrea activitat i formació artística i també cultural arreu de tot el camp de Tarragona, a les Terres de l'Ebre i també, com no, al Baix Penedès. Actualment us he de dir que participen 30 municipis i en aquests dies previs, a l'encontre que, que vivim avui, Serrall i Ulldecona i els equipaments de l'escola a Tortosa i Valls han estat les poblacions que han acollit aquest programa de foro expandido que es tracta de tallers de co-creació dels projectes seleccionats pel Ministeri de, de Cultura. Quatre projectes facilitats per Abau acu un projecte fotogràfic col·lectiu d'exploració de tot el territori, Marco Ranieri, una aproximació emocional de la comunitat als sabers botànics, Luis López, un taller d'experimentació sonora per conèixer el món acústic de l'Ebre i, per últim, el Lauda Negra, un procés de reflexió al voltant de l'edició Underground. M'agradaria destacar també l'exposició Focus, una mostra del taller de ceràmica de l'Escola d'Agricultura de la Diputació que es podrà gaudir en dos espais de la ciutat, gràcies a la col·laboració del Museu de Tortosa i del COAC de la Demarcació de l'Ebre. Per anar finalitzant aquesta la meva intervenció, voldria felicitar tota l'organització del foro, gràcies a tots els seus participants, ponents, a tot el públic, tots contribuïu a que aquesta cultura sigui el motor i, i la transformació de la nostra societat. Gràcies a tots els que treballeu en equip, a la suma de persones, de les entitats, de les administracions, a tots els que feu avançar cap a aquesta societat més igualitària, inclusiva i diversa. Per últim, vull refermar el compromís ferm de la Diputació de Tarragona amb la cultura i amb el medi ambient, elements que creiem necessaris i essencials per a l'evolució de la nostra societat. Moltíssimes gràcies i encoratjar-vos a gaudir d'aquest gran fòrum. Bien, y terminamos esta bienvenida e inauguración con las palabras de Ernest Urtasun Domenech, ministro de Cultura, que estará en videoconferencia. Gracias, directora. Benvolgut alcalde, benvolgut diputat provincial, eh, autoritats, és un autèntic plaer saludar-vos des de Madrid, en aquest cas, en aquesta primera edició del, del fòrum que realitza, que realitza Catalunya. Quiero en primer lugar saludar a todas las personas, agentes culturales de programación, gestores, técnicas y técnicos, creadoras y creadores, integrantes de diversos colectivos y entidades que participáis en esta séptima edición del Foro Cultura y Ruralidades. Aunque hoy no puedo acompañar físicamente, sí quiero dar mi enhorabuena a todas las personas, tanto en el Ministerio de Cultura, que han trabajado muy intensamente estos últimos días para hacerlo posible, como también al Ayuntamiento de Ayuntamiento Tortosa, a la Diputación de Tarragona, que habéis participado en la organización de este encuentro. Enhorabuena porque este foro es ya una referencia en esta conversación abierta en torno a las políticas culturales y al medio rural. Esta es además una edición especial. Contamos con una nueva eh, dirección general de derechos culturales y una nueva directora, ¿eh? Jazmín Beirá, que está llevando el acto, a la que ya todas y todos conocéis. Y será ella quien presente mañana también el enfoque territorial del plan de derechos culturales, en el que ya estamos trabajando. Un plan que será también una herramienta destacadísima en la garantía de nuestros derechos culturales, pero también un sustento útil para las nuevas redes de cooperación y creación en el ámbito de la cultura. También vamos a hacer pública aquí una investigación, un estudio piloto en colaboración con la Universidad de Zaragoza, sobre impactos y claves de la cultura en el medio rural. Un texto sólido que nos aportará contextos y datos de relevancia sobre los que seguir trabajando. En esta edición del foro, la vertiente territorial de los derechos culturales dialogará con dos asuntos que considero capitales. Me refiero al desafío medioambiental, muy en concreto a los retos del agua y al diálogo intergeneracional. Ambos ejes de debate se dan la mano en una preocupación común, la sostenibilidad en un contexto muy concreto que es el paisaje de las cuencas fluviales. Hablaremos de la sequía, de la destrucción de humedales y ecosistemas, pero también de proyectos y soluciones que nacen en muchos casos gracias a la energía y el compromiso de la juventud rural. Esa juventud está siendo hoy día un sujeto de transformación cultural y de desarrollo de nuestra sociedad de primer orden. Es ya junio, el mes del orgullo de LGTBI. Desde hace algún tiempo ya en muchas comarcas de nuestro país están surgiendo de la mano de las personas jóvenes del medio rural organizados en un verdadero proyecto intergeneracional y de arraigo festivales marchas y celebraciones del orgullo desde el interior de galicia a la serra madrileña de la mancha a la conca del Barbará. creo que es un ejemplo muy claro de la voz de un medio rural cansado de tópicos a priorismos y etiquetas un entorno rural que es sinónimo de ciudadanía en un sentido profundo y que quiere y debe estar presente como aquí lo estará estos días en debates que modelan nuestro porvenir el debate del agua, del cambio climático, las políticas culturales, la igualdad o el respeto a la diversidad sexual. Estáis junto al Parque Natural del Delta de Alebra, la, la zona húmeda protegida más grande de Cataluña. Los deltas se han ido conformando con el tiempo a lo largo de miles de años y están plenamente vinculados a los asentamientos humanos. El Delta es por ello un lugar de convivencia, de naturaleza viva, pero también de historia, de expresiones culturales y simbólicas que debemos proteger. De la misma del delta se han formado gracias a capas y capas de sedimentos, brazos fluviales. Me gusta pensar en la cultura en exactamente en los mismos términos. Una interacción dinámica, una realidad de capas y sustratos de conocimiento y de saberes que se van asentando y acumulando sin negarse las unas a las otras. Corrientes de pensamiento que se transmiten, redes de trabajo y de colaboraciones que fluyen como el agua el delta está expuesto a transformaciones que pueden hacer variar su fisionomía. esas transformaciones tienen orígenes claros el cambio climático lo sabemos muy bien el aumento de los niveles del mar las emisiones contaminantes la presión destructiva de la acción humana. lo mismo ocurre con la cultura porque ciertos males pueden tener la misma raíz. los negacionistas del cambio climático niegan también el, el papel fundamental de la cultura. Quienes aseguran que no estamos ante una emergencia climática seguramente son los mismos que no se preocupan demasiado por los derechos culturales. Aquellos que obvian la diversidad sexual o lingüística de este país son también los primeros en imponer la censura o la discriminación en cuanto tienen una oportunidad. Hoy estamos aquí para dialogar y debatir sobre modelos de desarrollo que parten del medio rural y del diálogo intergeneracional. Estamos aquí para hablar de lo que necesitamos, que es casi lo mismo que hablar de respeto, de consideración. de atención y de cuidados, de biodiversidad también. Y nuestros pueblos necesitan el agua como necesitan la cultura, porque agua y cultura son bienes fundamentales y garantía de vida. Y por eso serán tan importantes las reflexiones y debates de este foro, porque en vuestro diálogo se hace viable no solo el mañana del medio rural, sino también el futuro del planeta y de la lucha contra el cambio climático. Os agradezco muchísimo que estéis hoy aquí, un cop més, enhorabona, alcalde, enhorabona a tota la gent de Tortosa i de Terres de l'Ebre per acollir Aquest, aquest forum. Muchas gracias. Muchas gracias. Bien, pues con esta idea de, de cultura como algo que, que se disemina, que prolifera, que nos permite arraigarnos, pero que también nos permite despegar hacia nuevos horizontes. Damos por iniciadas estas jornadas. Esperamos que disfrutéis, que aprendáis, que hagáis amigos, que nos cuestionemos nuestro entorno y que podamos eh, transformarlo e intervenir en él. Muchas gracias.